Aquest diumenge 26 comencem una certa escalada de desconfinament, en aquest cas permetent que els nens puguin sortir durant una hora a màxim un quilòmetre de distància a casa seva acompanyats dels seus pares. També aprofitem per treure el dron un altre cop, un dron que el que servirà és per anunciar aquest confinament, aquesta possibilitat de passejar i donar consells als més petits sobre com actuar en aquest cas. El més important, sobretot, és que continuem prenent les mesures adequades, mantinguem la distància i, sobretot, recordem que aquest confinament és gràcies a la bona actuació que hem fet fins ara. Trencar aquesta tendència a la bona actuació pot fer que reverteixin moltes coses. Moltes gràcies i gaudiu d'aquest petit relaxament de les limitacions de confinament.